Aquest dijous arranca la 33a Mostra de Titelles de la Vall d'Albaida, que es va presentar dimarts al Museu Internacional de Titelles d'Albaida, que acull peces de companyies que han participat amb anterioritat junt amb altres mediàtiques a les quals esperen sumar Espinete. Amb la mostra Pilar dels Titelles, la nostra ciutat va anar endinsant-se en aquest món tan especial fins a arribar a tenir el museu que avui en dia complís 20 anys. Dijous la mostra oferirà 4 espectacles i un taller. Divendres en seran 10 i 2 tallers, en una programació enfocada al públic escolar, una característica que des de la Diputació es valora especialment junt amb la suma dels esforços municipals. Este projecte és el projecte estendard dels intermunicipals. És un festival. Enguany s'aposta per atraure els adolescents amb temes com l'obsessió pel cos o el bullying, la barreja de titelles amb altres disciplines com el clown o la dansa, la música en directe i, sobretot, el referent este any és passar un poc altra vegada al teatre de prop, el teatre que quasi se toca, el que te fa sentir perquè pots escoltar respirar als intèrprets. El conseller de Cultura a la Mancomunitat, Fede Vidal, ha agraït el suport institucional de l'INAEM, la Diputació i la Generalitat que fan possible, junt amb l'aportació dels pobles participants, la mostra. L'àrea de cultura de la Mancomunitat i la Mancomunitat estarà sempre amb els pobles, amb els seus 34 pobles, que també és molt important perquè és una mostra internacional que arriba a uns pobles que si no fora d'esta manera no n'hi ha res impossible. Però jo dic que seria quasi impossible que aquestes fantàstiques actuacions i de tanta qualitat arribaren als nostres pobles. Seran 14 les companyies que arribaran a 19 municipis en més de 30 espectacles, un aspecte que valora i molt la Generalitat. Des de la Conselleria de Cultura, un dels pilars base és la territorialització, no? I la mostra de la Vall d'Albaida és, diguem, un exemple excel·lent, no? Per a gaudir del major nombre d'espectacles, el programa demà incorpora 2 rutes, una per als més menuts de la casa i altra per als que ja no són tant i que fan de la mostra un festival per a tots els pobles, gustos i edats. Tot des dels valors de la mostra que transmet el cartell. En aquest any he intentat treballar en aquesta idea i crear un cartell molt cridaner i que sobretot transmeta un concepte molt fundamental i molt bàsic que està en la mostra, que és l'alegria. Des de dijous i fins al diumenge, la Vall d'Albaida acollirà les millors companyies estatals de teatre amb objecte i l'artista napolità Gaspare Nasuto. No s'ho perden!